S'ha posat de moda parlar sobre la mecànica quàntica o sobre la física quàntica, per fer-se un l'interessant. Vaja, que treus el tema en una cita i lligues, a menys que la teva parella sigui física quàntica. L'altre dia vaig veure al supermercat patates fregides amb gust quàntic. Ja només manca que treguin perfum amb olor de pols estel·lar o licor d'aromes galàctics. En el món d'allò petit et trobes amb l'àtom que té protons, neutrons i electrons, després d'haver-te trobat amb els barrufets i amb els gnomos. I per cert, són més grans els barrufets que els gnomos o els gnomos que els barrufets? Hi ha partícules més petites que els protons, neutrons i electrons, en una progressió infinita vers allò petit. És l'univers quàntic un misteri, certament, el qual, per a ser visitat, has de tenir un tamany reduït. Així que els emprenedors que vulguin muntar una guingueta quàntica per a éssers quàntics ho tenen una mica difícil. Així com les agències de viatges, que vulguin muntar excursions a les òrbites dels àtoms. I parlant d'àtoms, diuen que poden seguir diferents òrbites a la vegada. Amb això es demostra que no només les dones poden fer diverses coses alhora. Estem rodejats de missatges quàntics i els guies espirituals no només parlen de mecànica quàntica per lligar, també ho fan per vendre els seus llibres.